Molt bona tarda de nou a tots i a totes. Salvi, molt bona tarda. Molt bona tarda. Avui tenim la sort que ens acompanya en Salvi Canadell, que és un company de l'àrea de cultura digital, i és una miqueta el referent de tots els temes de comunicació audiovisual de l'àrea de cultura digital, i ens semblava que ningú millor que ell ens podria acompanyar aquesta tarda, en què estarem juntament amb totes les comissions digitals parlant de la maleta audiovisual. Però, com sabeu, sempre, ja ho fèiem amb el Jaume Feliu l'any passat, o amb el Fèlix Tejero i amb el Nacho, quan parlem de robòtica, ens agrada fer-vos 4 preguntetes, bueno, de fet són 3 preguntes relacionades amb el tema. Per tant, agafeu un dispositiu, sigui una tauleta, un telèfon o bé des de l'ordinador, poseu menti.com al navegador i poseu aquest codi 28 94 86 02. Us el poso també aquí al xat perquè a vegades sempre hi ha algú que arriba un pelín més tard i així ja ho tenim. Vale. Perfecte. Doncs vinga. Anem a veure. La primera pregunta que us llancem és: fa servir la maleta audiovisual o algun dels seus elements a l'aula? I us hem posat 3 opcions: mai, alguna vegada o sovint. Vale? Som ara mateix unes 118 persones, tenim 38 respostes, per tant, això vol dir que encara esteu acabant d'entrar. I aquestes preguntes ja sabeu que ens ajuden a fer una mica de radiografia de quin és l'estat del tema que parlarem en els centres. Vale? A veure, tenim 56, falten unes quantes respostes encara. A veure si som capaços d'arribar mínim a 100. Vinga. La pregunta és això, si la feu servir de forma sovint, si la feu servir alguna vegada o algun dels elements alguna vegada, o encara no l'heu fet servir mai, malgrat que la tingueu. Vale, i diu, si no tenim les maletes, si no teniu les maletes, doncs la pregunta no us acaba d'aplicar. Entenc que si no tens una maleta, si no tens maleta, deu ser d'algun centre... estic parlant amb l'Helena, que ha dit, i si no tenim maletes? Deu ser d'algun centre concertat que no té un 30% d'alumnat NESE o alguna d'aquestes... Perquè en principi la maleta ha arribat a la majoria dels centres educatius. N'hem repartit més de concertat, oi, Helena? Més de 2.800. Bé, no aconseguim arribar al 77, estem a 77, no aconseguim arribar a 100, però bueno, avancem perquè tenim una sessió. Bé, doncs anem a veure. Ja està, és normal, jo crec, Salvi, a veure com ho veus tu, que tinguem, dels que han contestat 44 persones que no, que aquí és gairebé la majoria que diuen que no l'han fet servir mai, però suposo que a partir, o espero que a partir de la sessió d'avui, amb tot el que us oferirem, bueno, doncs us animeu com a mínim a començar a fer-la servir algun dels elements o en alguna petita activitat. I els que la feu servir alguna vegada, ja em sembla, bueno, em sembla o ens sembla molt bé i hem d'aconseguir que aquest 46 passi en alguna vegada i aquest 30 passi al sovint i aquest sovint doncs és perfecte. Vale? Doncs vinga, anem a la següent pregunta. Vale. Us hem fet 4 blocs d'elements i us preguntem quins dels elements de la maleta feu servir més sovint. Aquells que tenen a veure amb elements amb els de ràdio, amb els de vídeo, amb els de croma, per tant, hi ha tot el kit de croma, o els faig servir tots. I, per tant, entenc que els que no l'havíeu fet servir mai, doncs totes aquestes respostes aniran cap aquí. Però a veure quins aquests elements que de moment són els més usats. Mira, entre vídeo i ràdio aquí es va movent, Interessant. A veure... En algun xat diu, amb la música de fons no se sent gaire bé la veu. Diríem que no tenim música. No sé si se t'està acoplant des d'algun altre vídeo, Maria Glòria, però... Vale. A veure, tenim menys respostes que abans. Bueno, vídeo i croma, que a vegades va junt, a vegades no, són els elements que més s'utilitzen. Molt bé.
Per tant, veieu que els elements de ràdio, que aquí són els que de moment en puntuen menys, tenim experiències que crec que us poden anar bé en aquesta sessió d'avui. L'última pregunta és: definiu amb una paraula què és per vosaltres l'educació mediàtica. Heu de posar una paraula. A veure què és el que ens surt. I a veure si podem muntar entre tots un núvol de paraules. Oh, veritat. Molt bé. Difusió. Repte. Ostres, i tant. I tant que és un repte. Comunicació, compartir, interacció, digitalització, comunicació cada cop es va fer més gran, fake news, educació tècnica, informació, esperit crític. Ara ja em comença a costar trobar les noves, periodisme, progrés, missatge, se n'hi han de molt bones, popular, tecnologia, globalització, protecció, interacció, imatge. Però de moment la paraula que més surt és la de comunicació, no? Per tant, tenim que l'educació mediàtica entenem, no? Per aquest núvol de paraules, que és una forma de comunicació, entenc, no? A veure, educació tècnica, pensament crític, digitalització, comunicar-se, immediatesa, bona aquesta també. Mitjans de comunicació, competència. Molt bé. Doncs avui tenim la sort que ens acompanyen diferents professionals, tant del món educatiu com també del món dels mitjans de comunicació, també de l'educació, de l'EDUCAC, de l'educació mediàtica. I, per tant, a veure si ens poden ajudar a treure l'entrellat una miqueta de què és l'educació mediàtica. Molt bé, encara van apareixent algunes paraules. Doncs vinga, tornem aquí a la presentació. I què us explicarem avui o què ens agradaria compartir amb vosaltres aquesta tarda? Diferents usos de la maleta audiovisual, materials i recursos en obert que hem elaborat des del Departament d'Educació i que en col·laboració també amb professionals de territori. Us farem una petita pinzellada d'un nou programa d'innovació educativa que es diu Fes el Clic. Llavors tindrem la Davinia Ligero de l'EDUCAT, tindrem les companyes de la Federació de Mitjans de Comunicació Locals de Catalunya i llavors tindrem bones pràctiques amb la maleta audiovisual. Per tant, crec que és una sessió que està ben farcida, però està plena de recursos i d'idees que potser poden ser inspiradores a l'hora de fer servir la maleta audiovisual a l'aula. Doncs vinga, comencem. Usos de la maleta, Salvi. Vinga, ens hi posem. Jo llançaré 3 missatges molt breus que alguna altra ocasió també en alguna altra subxarxa ja hem fet arribar. Com sabeu, la maleta... Ha caigut uns plats, oi, per aquí, Salvi, ara? Ha caigut una ampolla, l'ampolla d'aigua, perdoneu. Doncs, com veieu, la maleta és una amalgama de dispositius molt variats i que permet combinacions molt diverses. Això que pot ser vist com un repte, que dèieu abans, i com un hàndicap, a la vegada pot ser una oportunitat. Mesclar aquests dispositius o fer-los funcionar de forma conjunta doncs ens ha d'ajudar a tirar endavant aquests reptes que dèieu i per la volta de la comunicació, efectivament, doncs, la maleta dona sortida a aquest llenguatge audiovisual que té unes característiques pròpies i que és interessant que en parlem. Aquests elements que teniu aquí, en la diapositiva següent, el que veieu és que normalment els agrupem, Maria, amb diferents grups. Heu parlat justament de la ràdio, que m'ha cridat l'atenció que hi havia potser menys participació de la ràdio, quan aquí a Catalunya justament hi ha una llarga tradició de fer ràdio escolar, no és una cosa pas novedosa, i amb els kits de ràdio que es havien repartit a l'Xtec Ràdio, ja hi ha una cultura, hi ha molts centres que fan ràdio de forma periòdica i constant.
En tot cas, una mica la idea és aquesta. Quan parlem de la maleta, fins i tot en el Nodes de Digital, intentem agrupar aquests dispositius perquè, doncs, una mica per orientar, no? El que seria el kit del croma i la il·luminació per una banda, després el que serien els elements més de microfonia i de ràdio per l'altra. En tot cas, avui en dia estem tips de veure podcasts en els quals els podem sentir a nivell sonor, però també ens ofereixen la imatge, per tant, les possibilitats una mica també són múltiples, d'acord? Dir-vos, sobretot, que en el NUS de vegades apareixen dubtes, hi ha consultes que podeu resoldre amb el que és el manual de la maleta que hem posat aquí en pantalla, que hi ha a la diapositiva següent, i també fer-vos el recordatori de que teniu tota una sèrie de vídeos que de vegades ja estem tan acostumats a quan tenim algun dubte de cercar el vídeo que ens explica que poden donar resposta a aquesta porta primera que alguns heu parlat de la tècnica, que és aquesta primera porta que hem de passar si volem fer servir la part més pedagògica de tots aquests elements, d'acord? En aquest sentit, també dir-vos 3 cosetes molt senzilles de la maleta que ja vaig dir en una altra ocasió. Aquests elements diversos són eines que faciliten aquesta creació de continguts i aquesta producció de continguts audiovisuals en un context educatiu, d'acord? De vegades, com a mestres que volem fer les coses molt ben fetes, ens fixem molt en el producte final i ens n'oblidem que de vegades en aquest camí és on hi ha l'aprenentatge i el guany. Les experiències que veureu després van una mica orientades de cara a això. La maleta té uns elements que són senzills, d'acord? Són uns elements que són iniciadors, que són un primer xut per iniciar-se, que si veieu que us queden curts és interessant i veieu que hi ha propostes al darrere que plantegeu la possibilitat d'ampliar-los o fins i tot de treure-li més el suc. Tenim comprovat que la majoria d'experiències que hi ha al voltant d'això fomenten aquest aprenentatge molt més significatiu, molt més pràctic. Avui també veureu com aquesta maleta pot donar joc i pot posar-nos en contacte amb mitjans que tenim a prop que també tenen ganes de crear aquestes sinergies. Veureu amb els mitjans locals i un mapa que s'ha creat per fer aquest match entre escola i mitjans. I després, sobretot, dir això, que aquesta maleta el que ve és a enriquir i oferir experiències pedagògiques. En cap cas no ve a substituir el que ja fèiem com a mestres a dins de l'aula. Em deixes un incís? I tant. Mira, tenim aquí el comentari del Jordi Papio, que em sembla que és important no passar per alt, no? Ens diu, sabeu que tenim molts problemes tècnics, oi? On teniu constància, al NUS en parlem molt. Potser estem fent alguna cosa malament. En som plenament conscients, al NUS us anem seguint, i és veritat que en el propi NUS també hi ha possibles solucions. El que diu el Salvi és important, La maleta és la que és, hi ha elements que són senzills, en som plenament conscients, i era una qüestió, i jo no em vull allargar, teníem el pressupost que teníem i volíem arribar a la majoria de centres. Havíem de prendre una decisió. O una maleta molt més bona, amb elements molt més bons, i sabeu que tot el tema audiovisual és car, i per tant, per uns pocs centres, o com deia bé el Salvi, agafem i fem uns elements potser més senzills, estem d'acord, que sigui aquest xut. Si posem el símil d'un partit de futbol seria el que inicia la primera jugada, aquest xut de la primera jugada, de dir que tots els centres educatius, hem repartit 2.800 maletes, tinguin uns mínims, si això en el centre encaixa i es tiren coses endavant del centre, llavors pot decidir, doncs mira, potser la càmera és justeta, doncs comprem una càmera una mica més bona, però com a mínim tenim uns elements per començar a provar si aquestes iniciatives en el nostre centre educatiu encaixen. Per tant, en som plenament conscients, en el NUS estem donant respostes, tant nosaltres com els propis companys, i hem portat experiències de centres que han fet ús de la maleta i que tenen experiències segurament inspiradores. Ja està, Salvi, perdona. No, res, simplement això. Jo crec, Jordi, que el que és interessant avui és no fer pivotar la xerrada sobre els elements precisament tècnics. Hi ha el NUS, hi ha respostes, i és evident que hi ha alguns elements de la maleta que potser, estic pensant en la gravadora, que tenen molt bones possibilitats i són molt versàtils, i d'altres que tenen més mancances, com comentava la Maria, que ho ha argumentat molt bé. En tot cas, reprenc el fil del que deia. En la següent diapositiva una mica parlem justament d'això. I està molt bé que hagi sortit a debat. Com Maria, si passes la diapositiva,
Endavant o endarrere? Perdona, disculpa'm, endavant. No, deia això, que l'ús de les eines tecnològiques en si no garanteix l'assoliment dels propòsits. És a dir, el que és important és que aquestes propostes o aquests elements vinguin acompanyats de propostes didàctiques com les que us ensenyarem avui i com volem comentar. De rerefons, i no m'hi entretinc, que és una altra cosa que crec que tots en sou conscients, l'ús d'aquests elements ens ha de permetre treballar, per una banda, les competències lingüístiques, no només el català amb tot el cúmul d'articles que han sorgit darrerament i els informes, sinó també les llengües d'origen, les llengües maternes o altres llengües que es parlin en el centre. I després també hi ha tot el tema de la competència digital, que també se'n parla. No m'hi extendré perquè alguns dels companys que venen després en parlen a les seves presentacions i, per tant, doncs, no cal pas que m'hi entretingui. En tot cas, sobretot fer el recordatori, que tot el que és en el currículum en parla, no? Tota l'edició de vídeo, el tractament d'àudio, etc. Tot aquest llenguatge audiovisual és important que l'atencem a l'alumnat. De vegades ens pensem que el saben i no en tenen tant de coneixement. Té unes característiques, és un recurs, és un llenguatge expressiu que té les seves característiques. Dir-vos també, per exemple, que a Focus, que és aquest projecte que també en parlarà després Antoni, doncs teniu molts recursos en obert. Dir-vos que aquestes activitats el que fomenten és molt aquesta alfabetització mediàtica i aquest pensament crític, com és el cas del projecte de Canal de Reporters, que ja té una certa trajectòria i la gent que hi entra i veuen els recursos que hi ha en obert els acostumen a aprofitar. I després, sobretot, comentar això, que si hi ha una activitat que activi el treball cooperatiu i el treball en equip, i els companys dels mitjans locals em donaran la raó, és justament tot aquest treball, aquesta feina del treball audiovisual en la producció, la preproducció i la postproducció, encara que sigui en un àmbit escolar. D'acord? Dit això, i no m'hi entretinc, ara la Maria, podem parlar d'aquests aquests projectes que dèiem. N'hem afegit un més de projecte a comentar, que és el conte audiovisual. La Maria riu. Sí, perquè em fas endavant o enrere. Sí, vaig per feina perquè... Sí, que això ja ho hem explicat moltes vegades i que el que és interessant és que vegin les experiències que hem portat. Comentava això, que a part del Focus, el canal de reporters, avui justament incorporem aquesta activitat del conte audiovisual, que el conte audiovisual ja té una trajectòria llarga. Sabeu que hi ha el concurs dels Jocs Florals de Catalunya, que hi ha una modalitat que és el conte audiovisual, i justament ens acompanyen també alguns companys de Mataró que s'hi han presentat i que és un molt bon recurs per començar a fer aquesta feina amb potser alumnat més petit, d'acord? Simplement això, d'acord? Ara em sembla que la Maria us explicarà aquest projecte d'innovació, però en tot cas jo el que sí voldria remarcar és això, que les experiències que hi ha avui van en 3 grans blocs. Per una banda hi ha tot el tema d'educat i mitjans, després tenim un apartat dedicat més a ràdio i finalment un apartat més audiovisual en el que veureu l'experiència del Toni a l'Institut Cardener, i aquesta experiència de Mataró, d'acord? Espero que us agradin i endavant. Perfecte, merci, Salvi. Doncs vinga, anem a fer una pinzelleta també del programa d'innovació educativa que sortirà en la convocatòria unificada del mes de març. És un programa dels que treu el Departament d'Educació, que es diu Fes el clic. I és un programa d'innovació centrat en l'educació mediàtica, l'alfabetització informacional i el pensament crític. Entenem que l'alfabetització mediàtica és un conjunt d'habilitats i destreses que promouen el pensament crític. En l'era, el que en diem postdigital. Per què postdigital? Perquè la tecnologia ja... No estem adoptant la tecnologia ja hi és, no? Ja viu i conviu amb nosaltres i la fem servir nosaltres per tot. Per tant, no estem en l'era digital, sinó ja hem sobrepassat tota aquesta integració de les tecnologies i de l'àmbit digital, sinó que ja hi estem vivint i, per tant, ja hem sobrepassat aquesta era, no? Però hem de saber comprendre-la, gestionar tota aquesta informació d'una manera conscient. I el nostre alumnat hauria de ser capaç de sortir de quart de l'ESO i ser un ciutadà digitalment competent i un ciutadà actiu, crític, participatiu i democràtic. És un programa que dura 3 cursos escolars, com tots els programes d'innovació.
I el que es pretén és que l'alumnat sigui capaç d'interpretar diversos formats i mitjans, sigui textual, visual o multimodal, i a comunicar les idees, les opinions i els coneixements. Quin és el gran problema que tenim avui en dia? És que el contingut que es penja a les xarxes socials és un contingut d'una qualitat, podríem dir, qüestionable, d'acord? Per tant, el que hem d'aconseguir és que fer un tom en tots aquests continguts i que l'alumnat sigui capaç de publicar contingut i coneixement de qualitat. Vale? També s'intenta promoure una actitud crítica davant de la informació. Per tant, saber què és veraç, què no és veraç, què és fiable, què no és fiable, i intentar evitar la propagació d'aquesta desinformació i fomentar aquesta creació de contingut original i creatiu. I a més, pel que fa a les competències matemàtica i en ciència i tecnologia, fomentar també l'ús crític de les dades, el raonament lògic i la resolució de problemes. Vale? Ja per últim, es pretén que l'alumnat no només sigui un consumidor crític d'informació, que és el que ens està passant avui en dia, els hi passa als alumnes i també segurament ens passa als adults, sinó que també sigui productor actiu de productes audiovisuals. Per tant, el que volem és que els nanos, a través de tot un coneixement relacionat amb l'educació mediàtica i l'alfabetització informacional, siguin capaços de tot això traduir-ho en bons productes audiovisuals. Quina és l'estructura del programa? Durant tot el primer curs i un trimestre del segon són píndoles formatives pels docents i, per tant, els claustres que s'apuntin al programa rebran una formació externa sobre tot el tema del que seria educació mediàtica en general, tot el tema dels grans temes, el tema de les fal·làcies, desinformacions, lligues de debat, etc. Durant tot el segon curs hi haurà l'elaboració pròpia del projecte, que el que es demana és que el centre elabori una programació curricular des de totes les àrees i matèries, incloent l'educació mediàtica i l'alfabetització informacional, i al final la implementació d'aquesta programació durant el tercer curs i l'avaluació del projecte. Vale? Així és com a pinzellada molt ràpida. Així tot hem anat molt ràpid, hi haurà tota una publicació molt més oficial i més tranquil·la de tots els programes d'innovació i, per tant, el programa Fes el Clic l'explicarem una miqueta amb més de calma. Però sí que ens interessava que, com a mínim, ho sapiguéssiu i que estiguéssiu a tots aquells centres que potser esteu interessats en introduir l'educació mediàtica al vostre centre, doncs que sapigueu que al març sortirà aquest programa. D'acord? Doncs vinga, nosaltres deixem totes aquestes informacions una miqueta més genèriques i convidem a l'Educac. Aquí tenim amb nosaltres la Davínia. A veure, Davínia, molt bona tarda. La Davínia Ligero és la responsable del programa Educac del Consell de l'Audiovisual de Catalunya i ens explicarà l'educació mediàtica dins del programa Educac perquè, a més, tenen materials nous i com que sabem que tenen molt bona rebuda en els centres educatius, l'hem volgut convidar i que ens compartís tot allò que tenen de nou. Endavant, Davínia, tot teu. Molt bé. Gràcies, Maria, gràcies, Salvi, i gràcies a l'àrea de Cultura Digital per convidar-nos de nou a participar en aquesta sessió de la subxarxa. Bé, jo crec que molts dels que sou aquí segurament ja ens deu conèixer. Som el programa d'educació mediàtica del CAC. El CAC és el regulador de l'audiovisual d'àmbit català. Em sembla que la darrera sessió de la subxarxa la professora Marta Navarhaus, mentre us explicava les infografies de la PEM sobre les orientacions per l'ús de pantalles, ja en va parlar una mica, així que no entraré en què fa el CAC. Sí que us explicaré per què el CAC o per què els reguladors de l'audiovisual fan educació mediàtica. La primera és per imperatiu legal. Hi ha la norma audiovisual tant l'europea com l'espanyola com la catalana, que ens fa aquest encàrrec de promoure aquesta educació, aquesta alfabetització mediàtica. Sí que m'agradaria explicar-vos com entenem des del CAC l'educació mediàtica. I jo havia previst un petit vídeo per explicar una mica com entenem i com lliga amb la competència digital, que és el que potser a l'estar més curricularment integrat és més fàcil de treballar, es treballa des de les aules, però com que sé que anem una mica allò justets de temps i ja me'l saltaré, el vídeo, perdó. Me'l salto perquè jo també n'heu parlat en aquestes preguntes inicials que plantejava la Maria sobre què és educació mediàtica o que la definició amb una paraula. Han sortit molts conceptes, ha sortit el tema del pensament crític
i ha sortit també, han anat sortint diversos conceptes i ara explicant el programa aquest que explicava la Maria també ha sortit. Llavors no m'hi extendré amb cap definició. Sí que m'agradaria explicar-vos com ho lliguem des de l'EduCAC amb la competència digital amb l'educació mediàtica i us projecto aquesta representació de la competència digital ciutadana. No sé si es visualitza bé perquè és petitó, està en anglès. A mi m'agrada molt aquesta representació perquè ho lliga amb quan aprenem a nadar. I quan aprenem a nadar, primer ens posem els peus, després ens atrevim a posar-nos fins a la cintura, quan som una mica més grans ja ens capbussem, aprenem a nadar bé, després podem ajudar als altres que aprenguin a nadar. Aquesta habilitat a poc l'anem perfeccionant. Si ho traslladem això a un alumne de primària lligant amb la competència digital, a finals de la primària, a principis de secundària, ja la majoria d'alumnes tenen cert grau d'expertesa amb l'ús de la tecnologia. Ells se senten còmodes en qualsevol àmbit digital, evidentment, qualsevol cosa que tingui pantalla i teclat no tenen cap problema i, a més, són capaços d'adaptar-se als canvis tecnològics perquè és l'entorn en el que han nascut, és la seva aigua, és on naden. Ara imaginem-lo quan s'inicia a fer cerques a internet. Primer, utilitzem els cercadors de manera molt bàsica, després anem aprenent a fer servir les paraules claus adequades, potser amb el temps fins i tot ens perfeccionem i incorporem els operadors booleans per encara perfeccionar i afinar més la cerca. Aprenem que hi ha altres cercadors a part de Google, que és omnipresent, ja ho sabem. Amb el temps ajudem als altres a poder fer bones cerques. Llavors, si seguim pensant en aquest alumne, podem dir que és competent amb l'ús de cercar informació a internet. Però ara ens hauríem també de preguntar, per introduir la educació mediàtica, si aquest alumne és conscient de les aigües, dels corrents que flueixen per sota d'aquesta aigua. És a dir, si és conscient de que la tecnologia no és neutral, que tampoc ho són els cercadors, ni molt menys, que nosaltres mateixos introduïm biaixos en les cerques segons quines paraules utilitzem o quines no, que a més hi ha un biaix de resultats segons la ubicació geogràfica on estàs i també segons el nostre perfil, la recopilació que té de dades de nostres a Google en la majoria de casos. Clar, per ser conscients de tot això, cal desenvolupar aquesta capacitat de qüestionar-se com utilitzem la tecnologia i, per extensió, els mitjans i tot el contingut que ens posen a l'abast. Llavors, aquest grau de consciència, de reflexió, de fer-se les preguntes adequades per utilitzar bé la tecnologia, és el que lliga la competència digital amb l'educació mediàtica, que per mi és com un pas més enllà. A més, l'educació mediàtica lliga amb la digital, però també amb la ciutadana, perquè al final aprenem habilitats tecnològiques per poder participar en igualtat de condicions amb aquesta societat, per participar i sentir que estem connectats i que, a més, tenim criteri per prendre bones decisions. I és aquí, en aquest àmbit, des d'on us podem ajudar o us volem ajudar des de l'EduCAC amb uns materials didàctics que estan pensats justament per ajudar a l'alumnat a reflexionar sobre totes aquestes qüestions, sobre totes aquestes criatures marines que estan sota la superfície i que no són inofensives i que també influeixen en la navegació que fem a internet, amb els mitjans, en tot allò que consumim. Perquè, a més, m'he centrat en Google per lligar-ho molt directament amb la cerca per internet, per lligar-ho amb la competència digital, però hi ha molts altres àmbits que es treballa des de l'educació mediàtica, com per exemple, cada dia al món passen moltíssimes coses, però els informatius en recullen unes quantes, tant l'informatiu televisat o el diari digital. Per què unes sí i per què altres no? Qui ho decideix? Amb quin criteri? O quan consumim ficció, ja sigui la ficció de realities, ara, per exemple, que molta gent està veient La isla de les tentacions, per exemple, i Montoya, sense pensar que Montoya és producte segurament d'un guió molt ben fet per part dels guionistes i una fantàstica realització audiovisual, som conscients dels estereotips i de la imatge del món que ens venen aquestes ficcions. També tot el tema de la publicitat, com ens generen falses necessitats des de la publicitat més convencional, com pugui ser un banner d'internet, a tot el tema nínxol dels influencers, dels influenciadors. I, evidentment, la identitat digital. I ja que estem parlant de les maletes audiovisuals, evidentment, jo estic segura que tots els que esteu aquí estem superconvençuts de la importància del llenguatge audiovisual avui en dia, més que res perquè és que vivim en audiovisual. De la mateixa manera que les pantalles són omnipresents, l'audiovisual també ho és.
I clar, per poder processar adequadament tots aquests continguts, cal conèixer el codi. I conèixer un codi vol dir saber llegir-lo, que és molt important, però també escriure'l. I escriure'l de manera creativa, perquè segons hem vist amb l'evolució competencial d'una habilitat, al final, quan saps fer-ne un ús creatiu és perquè tens un domini complet de l'habilitat en qüestió. Llavors, la producció audiovisual en l'aula, creativa, és molt important perquè dona aquesta capacitat crítica per desconstruir tots els missatges que ens arriben. I, a més, cal conèixer tant els codis convencionals, dels mitjans convencionals, com tots els codis nous que no deixen de veure dels que ja existeixen, que trobem a les xarxes socials. I, a més, i ja per últim, vosaltres ho sabeu millor que jo, que nosaltres, que quan una càmera entra a l'aula, ja sigui, encara que sigui una càmera de mòbil, es generen dinàmiques noves i tot té un punt de motivació extra. Llavors, aprofitem aquest punt de motivació extra i si, a més, la maleta ens dona algun element que fins ara no disposàvem, doncs fantàstic. Llavors, en aquest sentit, nosaltres ara mateix al web, a part d'aquests materials de reflexió sobre l'ecosistema digital i mediàtic que ens envolta, també tenim 4 projectes que són específicament per treballar el llenguatge audiovisual. Un per la ficció, que és aquest que es diu Stories, a més amb un llenguatge que els mola, com és tot el tema de Stories als mòbils. Un altre per treballar la informació, fem notícies, fem informatiu, fem un documental, les possibilitats són diverses. Després també tot el tema de la publicitat des d'una perspectiva menys capitalista, perquè aquí el que volem és anunciar valors, que utilitzen les mateixes estratègies de la publicitat però per anunciar una cosa que ens construeixi com a persones, que ens aporti valors positius. I l'última proposta, que es diu Dins i fora de la xarxa, està pensada perquè treballin un decàleg audiovisual sobre el que hauria de ser un bon ús de la tecnologia, un bon ús de les pantalles. Tots 4 projectes els teniu disponibles al web. Estan pensats tant per cicle superior de primària com secundària, però segurament vosaltres com a profes a l'aula, mestres, ja sabeu què necessiteu adaptar i què no. Jo crec que a partir del segon cicle de primària es poden fer servir ja. I tot això ho tenim, tots els materials didàctics de l'EduCAC, em deixava això, sí. Per acompanyar aquests 4 projectes us posem a disposició una espècie de, li diem tutorials, però li podríem dir d'una altra manera, potser. Al final són senzillament uns 3 vídeos que el que fan és explicar etapa per etapa tot el que implica una producció audiovisual, des de la preproducció, tots els elements que fan falta, la producció i la postproducció. D'una manera molt bàsica, molt funcional, que pensem que és útil tant com per l'aula, als alumnes, com potser també pel professor, per autoformació. I com us deia, que m'he avançat abans, tot això ho teniu al web de l'EduCAC ja, tots aquests materials de reflexió i també de pràctica audiovisual, que són ara mateix els que són de color blau, però això canviarà aviat. I hem marcat amb aquests eixos temàtics que per nosaltres són com els bàsics de l'educació mediàtica. Treballar en tots aquests àmbits no els llegiré perquè els teniu en pantalla, després teniu la presentació. Això és el que tenim ara. I com deia la Maria, aviat, si tot va bé pel juny, tindrem nous materials didàctics perquè l'equip EduCAC hem estat treballant tot el semestre anterior i el que va d'aquest amb noves situacions d'aprenentatge per seguir amb la reflexió ampliant i renovant punts que ens anem trobant de l'ecosistema digital i mediàtic que, com dèiem abans, és canviant. I ara us proposem 3 projectes de nou també audiovisuals. Aquest està pensat per primària, cicle superior i també mitjà i ve una mica amb la mateixa línia que ja us proposa la cultura digital amb el conte audiovisual. Aquí la idea és que l'alumnat treballi també reflexionant sobre què li interessa a un nen petit, perquè la idea és que facin contes pensant en que els seus companys d'infantil els puguin visionar després en un festival de contes que es munti en el centre. Llavors reflexionem sobre què els agrada, quin tipus d'animació veuen i quines implicacions estètiques i de so també tenen el que estan veient ara mateix els nens petits, quin tipus de conte els interessa i a partir d'aquí n'escollim, el tunegem si cal per temes d'igualtat i coses que puguin ser una mica potser que aportin pocs valors ara mateix en una aula i ja tot el procés de gravació, edició, postproducció i tot això. Això seria pel que fa a cicle superior de primària. A secundària, primer cicle, anem un pas més enllà i ens centrem en el format del tràiler. Primera, perquè pensem que és un format que és
que no es treballa tant com potser d'altres, i segon perquè és un format ràpid al qual estan acostumats, però que permet treballar elements de narrativa audiovisual d'una manera bastant funcional i, a més, des de la part de les emocions, que en aquesta etapa és bastant... Sempre són importants les emocions, però aquí, en aquest moment, pensem que és important que puguin pensar com la narrativa audiovisual ens transmet unes emocions i com ells poden aconseguir també aquest efecte si fan una bona producció audiovisual. I l'últim projecte audiovisual nou que trobareu a partir del juny és per treballar amb intel·ligència artificial des de la reflexió, des d'aquest punt de vista de la part positiva, què ens aporta, quins avantatges ens aporta la IA a nivell audiovisual, però també els riscos que assumim i que hem de tenir present quan ho fem servir. A la mateixa vegada, experimentant amb eines que ens permeten fer creacions audiovisuals. Això ho proposem a partir del segon cicle de secundària, també pensant en les recomanacions que fa el departament quant a la incorporació d'aquesta tecnologia. A part d'això, també tindreu nous materials d'anàlisi i pràctica i crítica audiovisual i reflexió sobre l'entorn audiovisual en el que ens movem. Aquí us deixo alguns títols per si algun us encaixa, espero que sí. Aquí n'hi ha una mostra, però seran 7 situacions d'aprenentatge noves, també des de primària, cicle mitjà, fins a secundària obligatòria. Els eixos temàtics els mantenim, o sigui, canviarem una mica el format, perquè ja veieu que també tenim una imatge gràfica una mica diferent, però els eixos temàtics sempre els mantenim, com us deia, però nosaltres som el core de l'EduCAC. I per últim, us volia parlar d'aquesta convocatòria, que no sé si la coneixeu, té 22 anys, o sigui que ja portem uns anys convocant-la. El termini per presentar-se aquest any acaba demà, i no us ho dic tant per això, o per l'any vinent si us voleu presentar, sinó perquè cada any els guanyadors dels premis, que no ho he explicat bé, són uns premis que fem al CAC per promoure l'educació mediàtica en les aules, també per reconèixer bones pràctiques i que siguin de l'abast de tothom, perquè tots els guanyadors cada any els publiquem a la nostra web. Això vol dir que ja teniu moltíssimes edicions que podeu consultar, que és un repositori de bones pràctiques que funcionen, que han estat exitoses i que no és un material ja produït per nosaltres, que en tots els casos no s'han provat en una aula primer, sinó sí que són experiències reeixides que podeu consultar per si us voleu animar un dia o si potser teniu referents de com s'han treballat segons quins elements en l'aula. I, per acabar, que ens teniu a educac.cat, que si teniu cap consulta ens podeu escriure i si sou usuaris de xarxes ens trobareu amb l'etiqueta de programa Educac. I res, moltes gràcies. Moltes gràcies, Davínia. Déu-n'hi-do, quant material que teniu i quanta informació ens has donat. Jo crec que aquest tros també l'haurem de parar i tornar a veure amb més calma. Que he anat molt ràpida. No per la velocitat, sinó per la quantitat de coses i d'idees clau que ens has anat deixant. Vull dir que, perfecte, moltíssimes gràcies. I jo ja tinc ganes de veure aquest material sobre intel·ligència artificial, que sortirà a l'estiu. A veure què tal. Perfecte, Davínia, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres. Merci. Doncs, vinga, anem ara amb la Federació de Mitjans Locals de Catalunya, perquè se m'ha passat aquí. Tenim amb nosaltres, a veure que la busqui per aquí, que tenim molta gent aquí darrere, la Raquel Martínez. La Raquel és la vicepresidenta de la Federació de Mitjans de Comunicació Locals de Catalunya i, a més, és coordinadora d'Ona la Torre, emissora municipal de Torredembarra. Molt bona tarda, Raquel. Molt bona tarda i moltes gràcies per convidar-nos des de l'àrea de cultura digital. Doncs és un goig també tenir representació dels mitjans de comunicació locals i en específic de les ràdios. Sobretot ens centrarem en el paper de les emissores de proximitat. Venim de celebrar el centenari, som un mitjà amb molta trajectòria i volem seguir renovant-nos, no perdre actualitat ni vigència i aprofitar l'embranzida que estan tenint els podcasts. S'arriba a definir fins i tot el segle XXI com el segle de l'àudio. Volem explicar que la ràdio local és un punt de referència a la comunitat en general, però també volem que ho sigui a les comunitats educatives. Llavors, per què som un mitjà de referència? Podríem destacar moltes coses, però per ser concisos, d'una banda informativament, perquè som els mitjans de proximitat als que donem cobertura a informació molt del dia a dia, informació de servei, en el sentit que
no vindran els mitjans generalistes al nostre poble, al nostre municipi, a no ser que en passi una de molt grossa, no? En general. Per això volem posicionar-nos en aquest sentit. També per la preocupació creixent que hi ha per aquest context de fake news, d'infoxicació que se'n diu, creiem que és un bon moment per reivindicar la feina que fem als mitjans locals per consolidar-nos com un referent fiable, veraç, on anar a buscar la informació. I alhora, pensant molt en les escoles i els instituts, els mitjans de proximitat són mitjans pròxims. Per què? Perquè quan una associació, en general, entitats o els centres educatius volen tenir el seu propi espai, volen que es facin ressò de les seves notícies, normalment les ràdios som els mitjans on més fàcilment els hi poden obrir les portes. És més difícil accedir de vegades a les teles o als mitjans de premsa escrita i en aquest sentit creiem que les ràdios tenim molt a aportar als centres educatius. A més, clar, nosaltres com a Federació de Mitjans de Comunicació Locals representem les ràdios públiques i en aquest sentit nosaltres tenim molt clar que som un servei públic. D'una banda, perquè ho marca la Llei de Comunicació Audiovisual de Catalunya, marca que hem de nodrir i que hem de vestir aquestes necessitats democràtiques, socials, però també les educatives, ho diu específicament la llei. Però a banda, nosaltres, en el nostre llibre blanc, també ho estipulem així. El llibre blanc és com un llibre d'estil, o sigui, és un document que fem arribar a tots els mitjans de comunicació on analitzem quina és la situació del sector, ajudem a professionalitzar-lo i també donem com eines i consells. En aquest moment estem elaborant el segon llibre blanc, perquè el primer que vam editar va ser el 2008 i les coses han canviat molt, evidentment, però per destacar-vos algunes de les conclusions, les ràdios locals són considerades útils pels oients, però què passa? Que som conscients que no tenim de vegades tota l'audiència que podríem tenir i sobretot si ens fixem en els més joves. Hi ha aquesta bretxa generacional en el consum de l'FM, de la ràdio lineal, podríem dir. Llavors, se'ns encomana als mitjans intentar fidelitzar l'audiència ja des de la infància. I per això ens insten a tenir programes destinats als infants, als adolescents i també buscar la manera que les noves generacions sàpiguen que existim o que tinguin la necessitat d'anar a buscar la informació a les ràdios locals. També, clar, se'ns recomana aprofundir en les relacions amb els centres educatius, sobretot amb els instituts, amb les escoles, mirar que hi hagi una relació directa amb ells, tant per assessorar-los com també perquè sàpiguen que existim. Llavors, de cara a aquest segon llibre blanc que estem a punt de publicar, i us avanço algunes conclusions aquí en primícia, que diríem, en exclusiva, se'ns tornarà a insistir en aquesta necessitat de captar el públic jove que no té l'hàbit d'escoltar la ràdio, normalment. Llavors, clar, en l'era digital estem intentant fomentar aquesta transformació per tal de fer la distribució, sobretot a través de canals digitals i per atraure també a la gent jove. No només com a consumidors, com a oients, sinó també com a generadors de continguts. Per això és important que fomentem les aliances amb els centres educatius i anar buscant una mica aquesta pedrera perquè per les ràdios locals la figura dels col·laboradors és molt important. O sigui, dins de la Federació de Ràdios Locals tenim grans ràdios on treballen desenes de persones i d'altres molt petitetes, que som la majoria, on treballem 2, 3, 4 persones i després tenim molts col·laboradors que són els que nodreixen la nostra programació, la nostra graella. Doncs hem d'anar a buscar també aquests joves per
ficar-los al coquet de fer ràdio, no? I també perquè som conscients que tenim un potencial educatiu molt gran, no? No només pensem en escoles de primària i centres de secundària, sinó també, per exemple, en escoles d'adults i per això doncs, també tenim convenis, per exemple, amb el Consorci de Normalització Lingüística. Per tal de posicionar-nos, us volia fer una pinzellada del mapa de mitjans perquè estem treballant en fer difusió d'un projecte maquíssim del canal de reporters, que estan impulsant el Departament d'Educació i també l'EduCAC, que és aquest mapa interactiu on la intenció és fer una radiografia tant dels mitjans de comunicació com també dels centres educatius. I us faig aquí una mostra del que és el mapa. Tindreu l'enllaç per si voleu accedir-hi, bàsicament perquè sapigueu quins mitjans teniu a la vostra àrea d'influència i també posar facilitats perquè coneguem què és el que tenim en el nostre entorn i fomentar aquests enllaços, aquests possibles contactes. I estem treballant i la idea és que aquest mapa vagi creixent i cada dia vagi tenint més puntets grocs i verds perquè falten molts mitjans i falten molts centres encara. Llavors, ràpidament, alguns dels beneficis que creiem que ens poden aportar tant als centres educatius com als mitjans aquesta interacció que cerquem. Jo us posaré alguns exemples de l'emissora on treballo, de la Ràdio Municipal de Torredembarra. Seré molt breu perquè després ve la meva companya de Munt FM, que porten 20 anys fent educació mediàtica i centrarà la seva ponència en posar-vos alguns exemples d'èxit. Però en el títol que he posat en aquesta intervenció de punt de referència de la comunitat, tenim molt clar a les ràdios que fem comunitat, o sigui que fem poble i per això ens fem ressò de les activitats, de les entitats. Això és molt important pel nostre dia a dia, pels nostres informatius, per la nostra programació en general. Llavors, en aquest sentit, normalment a les ràdios acostumem a fer difusió de les activitats escolars i ens utilitzen com a altaveu, si organitzen activitats especials, si fan programes de cooperació com els Erasmus+, d'intercanvi, en fi, que nosaltres acostumem a donar cobertura. Llavors, volia posar-vos alguns exemples i també explicar que normalment les ràdios també és interessant que ens vinculem als plans educatius d'entorn que es desenvolupen a diferents municipis perquè són també una oportunitat per atensar els mitjans als centres. Nosaltres, aquí a Torredembarra, per exemple, hem tingut l'experiència d'un programa que es diu Educar en veu alta, on teníem la psicòloga municipal dels instituts i traslladàvem a la ràdio aquelles inquietuds que ella es trobava en consulta, o sigui, que es trobava als centres, per poder donar resposta a les famílies i també als alumnes. Ara, per exemple, un altre projecte que estem fent amb els alumnes de les aules d'acollida. Estem commemorant el Dia Mundial de la Poesia amb els poemes que proposa la Institució de les Lletres Catalanes i venen, reciten en la seva pròpia llengua i ja és com una primera experiència de venir aquí a l'estudi i bé, parlar davant del micròfon. Després, un altre exemple. Informem de quan arriben els moments dels períodes de preinscripcions, de matriculació. I ho fem tot sovint convidant els alumnes perquè donguin a conèixer cicles formatius, que de vegades no són prou coneguts al municipi, o els plans de transició al treball, o els plans de formació i inserció, i és maco escoltar ells com expliquen com els hi ha servit cursar i fer algunes assignatures i, en fi, que és també una forma de donar difusió a la formació professional o altres cursos. Exemples de notícies en el que us dèiem, quan arriben les portes obertes o també quan hi ha reivindicacions del professorat, procurem tenir la sensibilitat de copsar si hi ha risc que apareguin algunes línies,
manques d'espai, en fi, que procurem doncs, això, sempre tenir una finestra oberta als centres. Aquí són exemples que trobareu a la nostra web de quan fan actes especials. Els alumnes, quan organitzen alguna, per exemple, una marxa solidària o fan algun projecte, com els del servei comunitari, dins de tot aquest programa que treballen en el seu dia a dia o durant els trimestres, doncs ja contemplen també les campanyes comunicatives i nosaltres passem a formar part d'aquesta difusió que volen fer de les activitats. Després, altres exemples això de beques internacionals, doncs és important que puguin tenir difusió en els programes Erasmus+, que fins i tot els centres estan com obligats, en certa manera, a fer-ne publicitat, doncs els oferim la possibilitat que vinguin a explicar-ho. I, a més, és que quan venen els alumnes de l'estranger, que els hi fan moltes excursions, que si a Barcelona, a la Tàrraco Romana, etc., una de les que millor valoren és el fet de venir a la ràdio. I són alguns exemples. Després, també, no m'extendré perquè la meva companya ara a continuació us posarà alguns exemples. En aquest sentit d'anar creant escola, aquí, per exemple, vam impulsar una escola de podcast, que això va ser el treball de final de grau d'una becària, una estudiant en pràctiques que vam tenir de la universitat, i vam obrir l'oportunitat a que gent, sobretot gent jove, s'apuntés per aprendre a com fer un podcast. I, en fi, que donem facilitats i procurem assistir de vegades als centres educatius perquè tinguin iniciació tant al Departament de Llengua, de com treballar els gèneres periodístics, com també amb els departaments de tecnologia, que tot sovint també treballen, per exemple, en programes d'edició d'àudio i tot això que ara us explicarà la meva companya. Bàsicament, creiem que és bon moment perquè les ràdios ens posem una mica les piles amb aquest contacte amb els centres educatius, perquè han arribat les maletes audiovisuals i segurament podem ser un bon suport i també això, perquè forma part ja del currículum i forma part del dia a dia, aquesta educació mediàtica, i per tant creiem que hem de centrar els esforços i en aquest sentit tant la xarxa audiovisual local com la federació centrarem, diguem que aquest 2025, en donar més força a l'educació mediàtica. Molts dels continguts, de fet, que estem preparant ja pensen en aquest públic més jove. Aquí teniu alguns exemples que trobareu a la xarxa més i, en fi, que ens posem deures tots plegats i esperem que avui puguem establir sinergies i ponts. Moltes gràcies, Raquel. Molt bé, superinteressant. A mi aquesta idea d'aquest llibre blanc de dir, ostres, ens hem de posar en contacte els centres educatius i les ràdios locals o els mitjans locals, també pot ser la tele local. Jo crec que és a dir, els pobles, les ciutats tenim un recurs boníssim i que els nanos en poden treure un profit molt gran perquè en el fons estan modelitzant o són models de possibles futurs, de professions futures, de maneres de fer, de maneres de tractar la llengua, de maneres de tractar la rigorositat de les dades, de la informació i, per tant, jo crec que els centres han de poder trucar a les portes dels mitjans locals i vosaltres heu de poder trucar a les portes dels centres educatius. I a veure si aconseguim fer aquest match a partir d'avui. Moltíssimes gràcies, Raquel. A vosaltres. Moltes gràcies. Doncs vinga, ara convidem a la Pili Garcia, a veure on la tinc, Pili, que t'havia perdut, aquí, sí, d'Emun FM, sí? Doncs endavant, a veure, aquí, ja ho tens a punt, vinga. Doncs moltes gràcies, igualment, moltíssimes gràcies per convidar-nos i poder explicar
ràpidament les coses que fem a Emun FM Ràdio i fora també de la ràdio. Nosaltres ens hem organitzat i fem com una mena de tallers monogràfics, fem uns tallers monogràfics, fem un taller de com fer podcast, aquí expliquem què són els podcasts, quina és l'estructura que ha de tenir un podcast, quins són els recursos que utilitzarem lliures de drets d'autor, que després us donaré també uns quants, i la importància de gravar, etc. A l'entrevista expliquem com fer una entrevista bona, és a dir, com aconseguim tenir una conversa amplificada, com s'ha d'estructurar una entrevista, com s'han de fer les preguntes obertes, oferim també un decàleg per fer una bona entrevista i aquí treballem sobretot l'escolta activa per no fer ni una enquesta, que de vegades passa, i encara menys un interrogatori. També treballem l'escaleta, el guió i el llenguatge radiofònic. Aquí ensenyem això, com creem una estructura, què cal tenir en compte per fer un bon guió i també tot com ha de ser aquest llenguatge radiofònic, que és diferent, evidentment, al llenguatge escrit. Què més? Respecte a les notícies, expliquem el qui, com, què, on, quan i per què, l'estructura de la piràmide inversa i aquí sobretot posem el focus en la importància de la font. També fem el taller de com ser crítics amb la publicitat i creem una campanya, expliquem els diferents tipus de publicitat, també la publicitat enganyosa i també al final fem una campanya, enregistrem falques i també en altres formats, després us explico també alguns exemples. Respecte a l'expressió oral i corporal, què fem? Treballem la vocalització, el to, la respiració, la posició corporal, la interpretació i aquí ho fem a través d'embarbussaments i també d'acudits i fem servir una eina que és molt poc digital, que és el palet, d'acord? Que funciona molt bé. I després també fem tècniques de parlar en públic, utilitzem les tècniques d'expressió oral i corporal i afegim altres eines per parlar en públic. És un taller que hem fet amb professorat i la veritat és que sempre va molt bé i a més és molt divertit. Què més? També fem un taller transversal d'eines per lluitar contra la desinformació i detectar notícies falses. Ho fem també en acabat amb un taller de rumors, que també ens funciona molt bé, per cicles superiors, per també alumnat d'institut i també el fem per adults. I el taller de digitalització per la gent gran és un taller que hem començat a fer perquè des de Emun FM Ràdio fem un infopodcast que pengem al nostre canal i a la nostra comunitat de WhatsApp i veiem que no arribàvem a una certa població, que era la gent més gran, i llavors hem fet tallers de digitalització a les llars de jubilats. I aprofitem per fer el taller d'eines per lluitar contra la desinformació i la detecció de les notícies falses, que de veritat fa molta falta també a la gent gran. Qui som? Nosaltres som un consorci d'emissores municipals. Aquest any fem 20 anys, vam néixer el 2005 i som 5 municipis de l'Alt Segrià i la Noguera. Els municipis són Albesa, Alfarràs, Alguaire, Almenar i Torrefarrera i el nostre àrea d'influència és el Segrià Nord, la Noguera Baixa i a poc ens hem anat convertint en un mitjà de comunicació digital i transmèdia i, com deia la Raquel també, públic i de proximitat. Com fem tot això? Doncs ho fem de diferents maneres. Nosaltres vam començar, com us dèiem, fa 20 anys i el que fèiem era el temps a les escoles, oferíem el temps a les escoles, vam comprar una estació meteorològica i un pluviòmetre i els alumnes cada dia entraven en directe i ens explicaven el temps, això ha evolucionat moltíssim i ara ho fem a través d'aquests tallers Marc que us deia, a través del Pla Educatiu d'Entorn de l'Alt Segrià, que inclou 3 dels nostres municipis, Almenar, Alguaire i Alfarràs, i després també oferim aquests tallers a les escoles i instituts de Torrefarrera i a l'Escola d'Albesa. Aquí us he posat alguns exemples que ara no reproduirem, però els teniu perquè els escolteu. Coses que hem fet. Per exemple, l'Escola d'Alfarràs, que és molt pro, a part de fer el taller d'expressió oral, etc., sempre solem fer el taller de l'entrevista i l'any passat, per exemple, vam entrevistar la Carmina Badia, que era una senyora jubilada que durant la pandèmia va escriure les seves memòries i entre tots els alumnes li van fer aquesta entrevista que va quedar molt xula. Un altre any van entrevistar en el marc de la dona treballadora, del Dia de la Dona Treballadora, van entrevistar treballadores de l'antiga fàbrica de fil. Allí vam treballar l'entrevista, vam treballar el guió i després vam portar la ràdio, encara no hi havia les maletes viatgeres, fins a la sala d'actes de l'Ajuntament i allí es va fer aquesta entrevista en públic. Però es pot fer tot a cada un dels cicles. Per exemple, el cicle mitjà, es treballen els poemes de Nadal, poemes de Sant Jordi, es poden fer les cantarelles a cicle inicial, és a dir, cada cicle té moltes maneres de fer podcast, té moltes maneres de treballar l'àudio i la maleta.
A Torrefarrera fem el mateix, fem tots aquests tipus de tallers i a Albesa igual. Què hem fet? Per exemple, a Torrefarrera, a Cinques treballa l'entrevista i l'any passat van entrevistar a professionals. Aquest any, que també us recomano que ho feu perquè és molt xulo, estan entrevistant els padrins i les padrines, els avis, d'acord? A l'Escola d'Albesa l'any passat van fer un podcast, aquest any han estrenat Escola Nova i l'any passat van fer un podcast on els alumnes que se n'anaven, els alumnes de sisè, explicaven records de l'escola que ja abandonarien per sempre. A més, a l'Institut Joan Soler de Torrefarrera fem l'assignatura d'audiovisual, a audiovisuals fem l'assignatura de podcast, és la 4ª edició enguany, i a Almenar la comencem aquest any. I a més, a l'Escola Agrària d'Alfarràs també fem el podcast on expliquen les seves pràctiques a empresa. Més coses. També hem fet el curs de podcast en el marc del projecte Onda ODS, que és un projecte per explicar els ODS a través de les ràdios municipals de l'estat espanyol, Galícia, Catalunya i Andalusia amb diferents idiomes, i vam fer un taller amb dones rurals. També fem actualment tallers de podcast i videopodcast amb les associacions de joves. Per exemple, els joves d'Alguaire ens van explicar el seu pas de l'escola a l'institut. I fem mentoria per docents. Ara, evidentment, ens estan demanant molta ajuda per les maletes i cursos i tallers oberts a tothom. Fora de l'àmbit de Munt? No, encara anem amunt. Fem el Picalletres i ho he posat perquè l'Institut d'Almenar de Torrefarrera, que són els dos nostres instituts, han guanyat el Picalletres en 2 edicions i estan allà a la semifinal, primer perquè els profes i els alumnes s'ho curren moltíssim, però també nosaltres, abans de gravar el Picalletres, els convidem a la ràdio, fan les proves amb cascos perquè perdin una mica la por. Enguany, dins el projecte Onda ODS, fem un concurs d'ODS, fem una formació a l'Institut d'Almenar, són 16 instituts de tot l'estat espanyol que hi participaran, un és l'Institut d'Almenar, i bé, ja veurem com va, encara no s'han enregistrat els programes, i a més fem una jornada sobre biopolígons i bioenergia a l'aeroport d'Alguaire, i aquí hem convidat alumnat, o sigui, està obert a tothom, hi ha 300 persones podran assistir, però més de 100 és per alumnat de batxillerat dels instituts d'Almenar Alfarràs, l'Escola Agrària i també l'Escola del Treball i alumnat de la UDL. Aquesta és una cosa, el concurs de lectura en veu alta és una cosa que hem fet durant 3 edicions i que ara tenim aturada i és una llàstima. Això fèiem amb sinergia amb les biblioteques. Les bibliotecàries buscàvem uns texts i unes poesies, treballàvem l'oralitat a les classes, enregistràvem aquests poemes i després les biblioteques decidien quina era la classe que millor ho havia fet i el premi era un viatge amb el tren dels llacs que organitzava la Diputació de Lleida, o sigui que estava molt bé i ho hem de reprendre. Fem tallers a les piscines, amb entreteniment. Bé, no em vull estendre massa, fem moltes coses, fem moltes sinergies amb escoles i instituts i, per exemple, una de les coses noves que comencem a fer la setmana vinent és que hem d'entrevistar la directora de l'Escola de Torrefarrera perquè estan fent un projecte molt xulo dels patis coeducatius i havíem de fer una notícia respecte a això i vam dir no, anem nosaltres al centre i com que ells ja tenen muntada la maleta, ja tenen una sala especial, serem nosaltres qui farem una entrevista allà a l'equip educatiu, a l'equip directiu i si volen que hi hagi públic, doncs fantàstic, o sigui, serem nosaltres que utilitzarem el seu material. I arreu hem fet el mateix, el taller de podcast, per exemple, el taller d'una bona entrevista, us he posat un exemple d'unes entrevistes que van fer alumnat de Balaguer a mestres que jubilaven, o com s'ha treballat el guió i l'escaleta a l'Alt Segrià, en 3 escoles, van entrevistar la Una Baradat, que és una jugadora de futbol, i perquè no es fessi la mateixa entrevista a tot arreu, uns van explicar o van preguntar per la seva vida abans d'entrar al futbol, al Barça, l'altre és per la vida al Barça i després han acabat. Vull dir, creant una història entre les 3 escoles que formen la SER. Aquí teniu exemples d'infopodcast, de notícies, la campanya de com ser crítics amb la publicitat que van fer a l'Institut de Ribera de Sió d'Agramunt va ser molt xulo perquè vam treballar els bons hàbits saludables, van fer una falca que després sortia per la megafonia i a més van sortir moltes idees de posar cartells, etc. Més coses. Això, fem aquests tallers d'expressió oral i corporal, com parlar en públic, i el taller d'eines per lluitar contra la desinformació i la detecció de notícies falses, que diem que fem transversal, utilitzem moltes eines de l'EduCAC. Us recomanem moltíssim que hi entreu, tenen molt material i evidentment, és una
és la font fiable. De les moltes que hi ha, aquesta ho és sense cap dubte. I tot aquest munt de projectes que hem fet més enllà d'Emun també una mica va sorgir d'aquesta activitat tan xula que vam fer amb el CRP de la Noguera, ara fa 2 anys. Vam fer formació a professorat i a mestres dels podcasts, de les entrevistes, etc. Llavors, cada centre va treballar les seves estratègies a cada una de les escoles i quan ja tenien cadascú el seu producte la van fer grossa, perquè al Teatre de Balaguer vam recrear un programa en directe en públic i on es va fer entrevistes en directe. També hi havia peces o trossos dels podcasts que s'havien enregistrat, com per exemple Cantarelles, on els nens més petits després també allà al teatre ens van explicar vèiem com feien el ball mentre sonava el podcast i cantaven els més petits, o fins i tot va haver-hi una entrevista sobre les fake news en anglès, etc. Ho van fer així al Teatre de Balaguer i va ser una experiència molt xula com a colofó, no? També vam participar al canal Reporters, també una experiència molt, molt xula. Nosaltres estàvem al claustre i anàvem recollint una mica les valoracions dels alumnes i el que més va agradar va ser croma i va ser ràdio. I també fem tallers per a joves. Per exemple, aquest estiu hem fet dins el programa Jove de Joves amb Valors, uns programes amb el Consell Comarcal del Pla d'Urgell i fem tot tipus de cursos per a entitats i associacions. Això que us deia de les eines. Moltes vegades ens trobem que ens fan falta eines que nosaltres, com a persones que treballem al mitjà de la ràdio, i ara ja no sabem si dir-li podcast o dir-li què, a la nostra mitjà multiplataforma, és trobar les eines digitals. Llavors, aquí us he posat tota una sèrie d'eines que són lliures de drets d'autor i que són gratuïtes, molt fàcils de fer anar. iVox per penjar els nostres podcasts, que a més iVox és una empresa gironina, tan difícil de contactar com si fos Spotify, però gironina. Teniu l'Audacity, que segur que tots ja el coneixeu. I després pàgines amb efectes sonors, amb sintonies, amb imatges, totes lliures de drets d'autor, que són Bensound, Pixabay, que estem enamorats de Pixabay, Musopen, on trobareu tota la música clàssica ordenada per temes, per compositors, etc., que també és molt xulo, o el Procomún. Després també una eina per convertir l'àudio. A vegades enregistrem amb la gravadora o amb un vídeo i a l'hora de posar-ho l'Audacity no ens ho llegeix, o volem buscar un vídeo i extreure l'àudio per fer un tall de veu per una crònica, doncs tenim l'Online Audio Converter que no ens hem ni de registrar. Són eines senzilles de fer anar. I dins del procés de creació, quan vosaltres als vostres centres penseu quines estratègies voleu fer, jo us recomano que tingueu present això, no? Què vull explicar? Quina acció vull explicar? Com ho vull explicar? Ho vull fer a través d'un podcast, ho vull fer a través d'una entrevista, ho vull fer a través d'un reportatge, ho vull fer amb imatge. Quin tipus d'imatge? A qui ho vull explicar? És una cosa pels alumnes, és una cosa per altres centres educatius, és una cosa per als pares, és per presentar-ho als Premis CAC. Per tant, quin llenguatge utilitzarem? Quins recursos d'àudio necessitarem? Necessitaré sintonies, necessitaré efectes. Quina estructura tindrà? Començarem una entradeta, després anirà una primera entrevista, després agafarem la gravadora, ens anirem al pati i agafarem recursos, no? Quina periodicitat tindrà? Perquè si és a l'any puc dedicar-hi un esforç i en canvi si vull fer un infopodcast sobre la informació més destacada de l'institut o de l'escola d'aquella setmana, doncs no, i faré que el pugui fer setmanalment. I sobretot, per què ho vull explicar? Jo ho poso en negreta perquè en realitat el que necessitem és saber què ens motiva. Això no cal que surti al nostre producte, al nostre podcast o al que fem, però sí que necessitem saber per què. Ho volem fer per digitalitzar-nos, per comunicar millor. Ho volem fer per guanyar un premi. No sé, per exemple, en el meu cas, per què vull fer tots aquests tallers? Doncs, com deia la Raquel, perquè som una ràdio pública, per tant, de servei públic i hem de ser útils. A vegades se'ns oblida que hem de ser útils de veritat. I pensem que fent aquests tallers ho som útils. I perquè som de proximitat i moltes vegades ens quedem a l'estudi, no sortim d'aquí i no som propers. Per tant, venir a les escoles és ser propers. Però, sobretot, és una cosa egoista perquè el que volem és que hi hagi relleu i que els joves
la gent jove escolti els podcasts, el consum de ràdio va baixant, però el consum de podcast va pujant exponencialment i que s'enganxin a l'àudio. No? Aquesta és el meu per què. Vosaltres heu de trobar el vostre per què. I sobretot, atreviu-vos, perdeu la por. De veritat que les maletes no exploten. Són una mica difícils de muntar, però és com un Lego. Feu també la feina des del departament, que és muntar un Lego. També és cert que el meu fill de 8 anys munta Legos que jo no sabria muntar, però en realitat, doncs això, atreviu-vos, perdeu la por, penseu en projectes que ja esteu treballant per fer-los amb àudio, treballeu l'àudio és molt agraït, el vídeo també, però l'àudio té una cosa màgica que no té la imatge, tot i que la imatge també és necessària, que permet aquesta calidesa i això, i disfruteu d'aquest procés, que m'allargo. No, està perfecte, Pili. Ostres, has donat tota una bateria de coses que feu vosaltres que jo crec que es poden recollir i adaptar en els centres i aquesta idea de, ostres, atreviu-vos perquè l'àudio té un poder molt gran, no? I realment és veritat. I no m'allargo, però hi ha experiències de nanos amb centres de justícia juvenil que a través del podcast han sigut capaços de reconduir algun dels processos personals, no? Llavors, bueno, estic totalment d'acord amb tu, l'àudio té un poder i és veritat que les ràdios locals heu de ser útils i, per tant, també heu de ser útils en els centres educatius de la mateixa manera que els centres també hem de ser útils per a la societat, no? Vull dir que, molt bé, moltíssimes gràcies per tota la bateria de coses que feu i que han sigut inspiradores. No, perfecte. Moltes gràcies, Pili. Vosaltres. Molt bé. Doncs, a veure, canviem una mica, vale? I ara ens n'anem, fins ara hem tingut el que serien més professionals de l'àmbit de la comunicació i ara ens anem al que serien més professionals de l'àmbit educatiu. Amb nosaltres tenim el Toni Tubio. Molt bona tarda, Toni. Hola, bona tarda. Que és professor de l'Institut del Cardener de Sant Joan de Vilatorrada i, a més és coordinador del World Mobile City Project i en el seu institut tenen el CINS TV, el telenotícies de l'alumnat de l'Institut del Cardener. És correcte? Correcte. Doncs vinga, anem a veure què ens expliqueu i com convertiu els vostres alumnes en periodistes de televisió. Bé, bona tarda a tots i a totes. El problema d'anar més tard és que tothom ho ha dit tot. Espero ser encisador una mica amb la proposta. I primer el títol CINS TV ve que quan va engegar el centre on treballo tenim línies de primer a quart d'ESO, per tant érem una secció d'institut i tot i ser ara Institut Cardener, llavors era com secció d'Institut Cardener. Els anglès sempre em diuen que això són els pecats, els pecats capitals de la tele. No va per aquí la cosa. Bé, fora conyes, aquesta proposta educativa és una còpia. Jo agraeixo molt l'oferiment al Salvi i a la Maria, però em sento petit davant de tot aquest allau de propostes i d'idees. I fa anys, quan a la Comunitat Valenciana es feia una trobada educativa el primer cap de setmana de juliol, que es deia Novadors, i era una proposta de trobada entre profes, propostes de profes. No anar a escoltar gurús, ni màsters de l'univers, ni propostes de gent inabastable, sinó era trobades entre profes d'Andalusia, de Múrcia, de Catalunya, d'Aragó, de Madrid, de la mateixa Comunitat Valenciana. I vaig anar a parar amb un profe que era mestre d'una escola de Niebla, de Huelva, i feia un telenotícies. I llavors vaig pensar, si aquest xicot ho fa a primària, per què no ho puc fer jo a secundària? Llavors, la idea, bàsicament, és una proposta que és una idea o una còpia, com vulgueu dir, d'un centre precisament de primària. Llavors, aquesta experiència és una proposta on treballem, al centre on jo treballo fem franges d'una hora i mitja, de 90 minuts, i és una espècie d'optativa on tinc alumnes barrejats de primer a tercer d'ESO, en aquest any el tinc els dilluns, depenent del curs, m'ha tocat Ho dic això perquè els que són profes ja sabeu que depèn quines franges, si et toca dilluns o divendres, a base de ponts, les 12 setmanes que tens al trimestre, a vegades, entre carnestoltes, sortides, que si ponts, que si festes, doncs de 12 setmanes acabes fent 8.
I bé, aquesta proposta, doncs, el que fa és organitzar l'alumnat en grups de 3, 4, màxim 5 persones i el que fem és, introduint una mica la ludificació, la gamificació, doncs és fer un sorteig amb les seccions de la proposta del Telenotícies. Llavors, aquestes seccions determinen també la llengua en la intervenció de l'speech, del producte audiovisual final, i tinc aquestes seccions en llengua anglesa World, notícies del món, d'Espanya, de Catalunya, de tecnologia o de l'àmbit STEAM, de meteorologia i d'esports en llengua anglesa, catalana i castellana. D'acord? Com deia, el valor, la dificultat pels alumnes sempre és que no volen fer Word, no? Llavors, el que fem una miqueta és fer una miqueta de trampa i l'equip o el grup que fa Word en una setmana, doncs a la següent setmana els deixo triar secció, no? Que generalment sempre són esports. Però, bueno, com veieu aquí a la fotografia, doncs el kit de la maleta digital ben bé és el croma amb els trípodes que aguanten el llençol verd i els dos llums. I responent, la Maria feia... No, la Maria no. He apuntat la Míriam al xat, feia una pregunta sobre si els elements de la maleta visual es poden deixar fixes o es poden deixar endreçats, no? I molt bé heu respost, doncs, depèn una mica cada condició. Jo en el meu centre i amb aquesta situació d'aprenentatge el que fem és muntar i desmuntar el dia que ho faig. Com us he dit, l'experiència es munta un dilluns i fem la feina prèvia de recerca i de gestió dels continguts i d'adaptació un dilluns i el segon dilluns fem l'enregistrament. Per tant, diguéssim que les seccions de l'enregistrament o del Telenotícies s'encadenen cada 15 dies. Llavors, jo el que faig és com una miqueta el valor afegit d'aquesta proposta és una activitat multilingüe i d'inclusió, perquè jo també, mira, ahir estava en una xerrada també d'inclusió i una de les coses que deien és que l'escola és inclusiva o no serà, no? I jo tinc tot l'alumnat, el que és disruptiu, el que té mancances, el que és nouvingut i sovint el que té un valor, que té dificultat, per exemple, quan va haver-hi la guerra d'Ucraïna, jo treballo al Cins Cardener, que està a Sant Joan de Vilatorrada, vam tenir molt alumnat ucraïnès, no? Doncs al principi aquesta barrera de la llengua m'ajudaven a la part tècnica, a muntar el chroma key, després ja els vam adaptar a la seva situació i vam fer els speech en ucraïnès i vam utilitzar intel·ligència artificial per fer la subtitulació. Vull dir que al final la maleta, com deia en Salvi i la Maria, no deixa de ser una porta exterior a la realitat o al context més proper o a la immediatesa de l'alumnat. Llavors, en quant a la maleta, bàsicament és això, però jo quan vaig començar, després si em dona temps al final us ensenyaré o podeu veure al canal del YouTube de l'Institut, vaig començar projectant sobre una pissarra on hi havia un projector que posava un logo que posava Cins Cardener. Vull dir que vaig començar sense maleta digital i la maleta el que ens ha ajudat és una mica a empoderar l'alumnat, a fer un millor producte amb més qualitat i també, com deia la Davínia al principi, l'alumnat, quan canvia una mica l'escenari dins de la classe i canvia la monotonia, doncs agafa aquest punt de motivació, d'introducció d'un kit d'enregistrament que per ells és un aprenentatge que està molt proper a un roleplay que intenta reproduir una situació real d'un Telenotícies. En aquestes dificultats, doncs, no us enganyaré, el fet de l'esperit crític, la recerca, la validació de fons, això és una cosa que ens costa molt. Ens costa molt perquè també el professorat, jo crec que també ens costa, perquè si ara us demano, fem com abans un mentímetre, i quina validació de fons o quins aspectes utilitzem per validar fons com a adults, llavors això segurament no ho tenim molt clar i la manera de transmetre als nostres alumnes tampoc. Llavors, en un claustre, això ho vam parlar i sovint ens queixem que la recerca a l'alumnat no la fa bé, però és que la instrucció de com els diem que facin recerca tampoc l'ha fet bé. Llavors, amb això ens vam formar, a través del departament vam fer una formació amb càpsules de lectura informacional que fa
al Servei de Recursos Lingüístics, al Servei TILC, i bàsicament vaig adaptar un pla de cerca que teniu aquí als enllaços, és una cosa molt senzilla, d'acord? Amb això no m'hi vull passar molt temps, que els alumnes, en definitiva, quan van a fer la recerca, és com una recerca guiada on hem de buscar la notícia i l'han d'adaptar a 4 paràgrafs, foto, buscar URL per citar les fonts i tenir més observacions, no? Per què us ensenyo aquest pla de cerca? Perquè en aquesta formació que vam trobar, i això sí que si el Salvi i la Maria podeu enllaçar al xat del YouTube aquest annex, sovint aquesta recerca ens és difícil perquè sempre quan intentem sortir de la zona de confort o acompanyar coses comencem de zero, no? I nosaltres aquest llibre, aquest sí que us el passo del departament, que està en obert, doncs els annexos que són a partir de la pàgina 45, d'acord? Tot i que la proposta del departament és per la lectura en digital, a partir dels annexos que trobareu a aquesta pàgina, el que fa és proposar models i taules de cerca per fer una bona recerca a l'aula. Entenem que, per exemple, si a batxillerat han de fer un treball de recerca i ha de ser lliure, això també s'ensenya. Per tant, hem de també guiar i pautar aquesta recerca i començar amb una recerca pautada a primer cicle de l'ESO, a primer segon, incorporar una recerca guiada a tercer i quart i introduir una recerca lliure a partir de quart. Llavors, això tampoc és una cosa com anar amb bici, vull dir, hem d'aprendre fent anar i darrere d'això, doncs, jo sempre ho dic que és com una farmaciola, és com un bufet lliure pel professorat gratis, gratis, que això també és important. I en funció de com volem cercar la recerca, si volem cercar la recerca en formular objectius, amb motors de cerca, com estic projectant ara, amb fer recerca en paraules clau o, com deia abans, amb avaluar webs, que això els hi costa molt als nostres alumnes, no? Quan fan recerca, clar, els hi donem una paraula i definir, com diu la Neus Sant Martí, hem d'evitar preguntes de recerca que siguin sí o no, que ens facin pensar. Llavors, per ells la recerca és anar a Google, clicar la paraula i Viquipèdia, no? Que jo no és que estigui en contra, però la recerca està més enllà i hi ha vida més enllà de Wikipedia, no? Llavors, a partir d'aquests 4 ítems, el que té aquest dossier és que, si us fixeu en aquesta fitxa que projecto, la primera és una fitxa pel professorat i a partir d'aquí dona models per poder adaptar per l'alumnat. Llavors, és una cosa que està molt bé, ens dona idees, no cal començar de zero. Llavors, això també ens dona peu i una mica com també avançava la Davínia és el tema dels avantatges de la intel·ligència artificial. Sovint el professorat, davant de noves incorporacions o tecnologies o aspectes que ens facin sortir de la nostra zona de confort, ens tapem els ulls. I jo, almenys, que volto i faig una mica de formació i veig la realitat de diferents centres, veig que ens tapem els ulls, no? Però és que la realitat és diferent. Els nostres alumnes ja l'estan utilitzant. Llavors, penso que com a regal i com a farmaciola, com ho vau fer el llibre per començar, penso que és molt útil perquè això també ens dona peu a fer un bon guiatge i una bona introducció de la intel·ligència artificial perquè, si no, ells al final l'estan utilitzant com a substitutiu de la feina, com a substitutiu o premissa de la llei del mínim esforç i, al contrari, jo penso que com les tecnologies, com tot el que entra a l'aula, ha de ser un complement per ampliar i no per substituir. Res, no tinc molt de temps, segueixo amb el meu, amb el CINSDB, amb el Telenotícies, tanco aquest parèntesis, i la seqüenciació una miqueta que faig és cada 2 dilluns. El primer dilluns, a la primera sessió, com dic aquí, l'alumnat en grups fa la cerca, documenta la notícia, un cop tenen adaptat la taula i han adaptat l'extensió de la notícia a 4 paràgrafs. Són 4 paràgrafs perquè l'speech o la intervenció que enregistrem els dono una instrucció que no superi els 2 minuts, entre el minut i mig i 2 minuts, i més o menys és l'extensió de 4 paràgrafs. I com són la intervenció la fan per parelles, doncs cada membre... Això no ho he explicat, perdoneu, que vaig una mica ràpid i m'ho he deixat. Quan faig els grups de 4, el que faig és separar en 2 parelles. Una parella fa de recerca, o
són els que busquen la notícia i l'adapten, i l'altra parella són els que són periodistes. Llavors, aquests dos rols, cada 2 setmanes, quan hi ha l'enregistrament, canvia. Perdoneu, perquè també sóc conscient que hi ha 150 persones en directe i us vull donar resposta a tots. Si hi ha alguna pregunta o m'he deixat alguna cosa, doncs m'ho dieu. A la segona sessió, doncs, ben bé fem l'assaig. Comencem assajant. Mentre assagem, jo agafo aquells alumnes, a vegades, que amb els faig meus o que són potser més conflictius i tal, i aquests els faig tècnics i aquests m'ajuden. I com responia abans a la Míriam, doncs ens anem on tenim guardat el material de la maleta digital i el portem a l'aula. Ja busco una aula que estigui al costat d'aquest magatzem, d'acord? I muntem, que són 5 minuts. Jo entenc que potser altres elements de la maleta, al centre estem valorant de crear un espai pel podcast, perquè això sí que porta més temps i això, però ben bé muntar el kit de Chroma Key, vull dir que no són més de 5-10 minuts. Vull dir, és muntar els 2 trípodes amb el llençol, que això ja ho deixo guardat i només s'ha de transportar, i res, posar els 2 focus i endollar i emmarcar i bàsicament és això, enquadrar i ja està. Vull dir que tècnicament no és una cosa ni difícil. Com deia la Pili abans, ens hem d'atrevir perquè tècnicament no és una cosa que ens suposi una dificultat afegida. Què més? Aquí a l'anterior també parlava de l'esperit crític i la validació de fonts, i això el que també ens comporta és que jo els hi faig una mica incís amb el tema de la petjada digital, no? I això ve d'una anècdota, perquè vaig veure un dia un va venir a classe i va venir amb corbata i americana, no? Vas així, i em va dir, no, és que em veuen els meus cosins de Múrcia. Llavors, això també et dona una mica el que deien Salvi i la Maria, no? La maleta digital també és una porta d'entrar actualitat a l'aula, però també, sense donar-nos compte, també és una porta oberta a les nostres aules i les nostres experiències, no? Una manera de fer xarxa de manera efectiva, no? I això també em va fer pensar sobre el tema de la petjada digital, el que deixem a la web, i això també a les sessions finals a final de trimestre d'avaluació i de metacognició, introduïm aquest element de què deixem a la xarxa, què mirem i sobretot una mica de despertar l'esperit crític. Dedico alguna sessió també a treballar fake news i a vegades també hem fet el del Nadal o algun sobre que és més temàtic. Quan fem la jornada d'oficis i professions anem al poble i entrevistem a diferents persones que realitzen diferents oficis, o també el dia 8M de la dona treballadora. Com a competència comunicativa, doncs, al final és una manera de treballar una oralitat que és impostada, però també és una manera de sortir de la tradicionalitat de la classe de llengua. Ens trobem que sobretot l'escriptura ens la creiem molt, però jo també penso que la irrupció de la intel·ligència artificial està canviant les maneres de fer i estem apostant molt per l'oralitat. Davant que de manera escrita tot es copia o s'intueix que es copia a través del ChatGPT o d'altres aplicacions d'intel·ligència artificial, doncs altres països europeus tenen més tradició que nosaltres a fer exàmens finals amb oral. I llavors això també és un entrenament i penso que és una bona pràctica pels nostres alumnes i en un moment donat m'ho vaig plantejar. Llavors, per una banda, com he dit abans, el caràcter inclusiu, perquè tothom passa per l'optativa, el caràcter d'aprenentatge entre iguals, perquè sovint a vegades, com he dit abans, tinc alumnes barrejats de primer a tercer d'ESO i a vegades els de primer els hi passen la mà per la cara als de tercer i això també és important i és un aprenentatge. I per últim, el caràcter multilingüístic, el fet de treballar les llengües de manera transversal i que puguis trobar un espai i un aprenentatge on tenen cabuda tots. A l'institut també fem francès i alemany com a segones llengües i en alguna ocasió algun alumne que està més motivat també se li ha donat l'oportunitat. Una miqueta els encàrrecs que donem a l'alumnat, aquest ho passo ràpid, doncs com he dit abans, buscar la notícia, crear el document, incloure la notícia, donar resposta, sintetitzar el contingut i adaptar-ho. I sobretot el fet de llegir-ho, com la Pili també parlava del palet a la boca, jo ho faig amb el llapis o
o el bolígraf, i també els faig fet aquest entrenament de vocalitzar, perquè sovint parlem de, no sé, al meu centre, les exposicions orals, i parles de les rúbriques, però és que les rúbriques després te les mires i tots són sobre els continguts, sobre la maquetació, el tipus de lletra, i tendim sempre a fixar-nos amb l'escrit, no? I llavors m'agrada donar-los l'espai perquè es puguin cronometrar, que puguin vocalitzar, que es puguin veure el mirall i poder llegir davant del mirall, perquè al final ells són conscients que també els veuran, no? Com aquell que deia del cosí de Múrcia, no? Doncs els passem també arran del canal de reporters, que és el que ve ara, al Nodes, del centre, i això d'en Salvi també m'ajudarà, però el canal de reporters és una gran descoberta perquè és una manera també de fer xarxa efectiva. Llavors, a través de l'etiquetatge o de posar els hashtags corresponents, també és una manera de mirar què fem i de comparar entre companys. Jo abans ho deia, és una experiència que jo vaig copiar d'una altra experiència d'un profe de primària, però potser puc agafar idees o podem compartir o com deia la Pili, ens podem tirar tots d'atrevir-nos, no? D'acord? I també, arran d'això, he descobert el projecte Focus. El projecte Focus és també, com deia abans, un altre bufet llibre, no? Un altre set amb aspirines pel mal de cap, no? Que vetlla pel desenvolupament competencial, sobretot de l'alumnat de primària i secundària. Llavors, aquest desenvolupament es fa mitjançant els vídeos amb continguts curriculars i promouen els aprenentatges entre iguals. Per tant, també hi podeu entrar, veureu recursos, veureu materials, vull dir que un altre cop com abans no cal començar de zero, hi ha moltes coses, entre profes ens hem d'ajudar, hem de compartir i hem d'explicar-nos experiències perquè veritablement funciona, no? En definitiva, jo penso també que és una manera d'acostar una situació real de l'alumnat al periodisme, o al fet de conèixer. Bàsicament, jo sempre treballo la notícia, encara que també fem entrevistes, i també és una manera d'acostar-los als mitjans Bueno, per ells els mitjans sempre són xarxes socials. La realitat és veritat que és molt dura perquè per ells, jo, per exemple, el model que vaig presentar ara amb el gener, canvi de trimestre, al peu de foto posava foto extreta de l'Ara i els nens no sabien que eren de primer d'ESO, quasi bé tots, no sabien que l'Ara era un diari de tirar. Vull dir que per ells les maneres de consumir audiovisual ha canviat. Vull dir, no són els nostres referents. No es miren tele, tots són xarxes socials, tot és mòbil i hi ha excepcions. Per exemple, tinc un company que els hi passa el programa, que els hi passa podcast del Búnquer d'història als seus alumnes de batxillerat i tenen molt èxit, no? O com deia abans també la Davini, el tema de segons quins programes de Telecinco, però no se'ls miren a la tele convencional com mirem nosaltres els canals. Se'ls miren ja amb xarxes socials o amb contingut que troben. Llavors, una miqueta també fer que també la maleta ens serveixi per obrir aquesta porta, incorporar i que els mitjans de comunicació estan més enllà dels mòbils i de xarxes socials i que també hi ha televisió, que també, tot i que hi ha youtubers, influencers amb altres plataformes, doncs també hi ha diaris, també hi ha la ràdio i que quan la proven també els agrada. Res, no m'estenc més perquè són molts i encara falta una companya i suposo que també deveu estar una mica cansats. Molt agraïts i qualsevol cosa o pregunteu al xat o us deixo a disposició el meu correu perquè ens puguem fer xarxa. Gràcies. Perfecte, Toni, moltíssimes gràcies. Gràcies per aquest to amè que has fet servir, que aquí darrere al backstage les cares de la gent que està a casa o on estigui seguint la xarxa no l'hem vista, però nosaltres sí que anàvem rient, Vull dir que merci. I crec que a mi m'ha donat la sensació que una gran feinada que hi ha aquí darrere l'has fet o l'has explicat d'una forma molt fàcil. I això crec que està bé perquè segurament ens donarà peu a, com a mínim, provar-ho. O si més no, buscar-vos per xarxes socials a veure quin és el vostre producte i a veure com ho feu. Res, si em deixes 30 segons... 30 segons que tenim la Sònia aquí que ens està esperant, Mireu, això és aquesta és el canal del centre, del YouTube, d'acord? Us volia ensenyar els primers Sins TV, no ensenyar-ho, però si us fixeu, aquest d'aquí
És sense kit croma, vull dir, és ben bé, com deia abans la Pili, atrevir-se. Vull dir, era ben bé una pantalla, una pissarra blanca, un projector i avall que fa baixada. Ja veieu la llum i això, i a través de la incorporació del kit de croma, la cosa canvia i, evidentment, el producte per ells és millor, per les famílies també estan més agraïdes i ells també. Res, simplement era això, perdoneu. Perfecte. No, que va. Moltíssimes gràcies. Perfecte, Toni. Doncs vinga, anem amb la Sònia. Sònia, a veure... Bona tarda. Molt bona tarda, com estàs? Bé. Bé? Doncs mira, una proactiva. Prova, exacte. La Sònia ens explicarà el conte audiovisual a l'Angeleta. És una proposta per cicle inicial, oi? Exacte. Mira, jo procuraré ser superbreu perquè sé que anem molt malament de temps. Llavors, intentaré explicar aquelles coses que penso que aporten. Bé, a mi m'ha tocat parlar dels petits. De moment, crec que no ha sortit cap experiència amb infants d'inicial. Llavors, us poso breument en context. Nosaltres vam començar a treballar amb Drac Màgic, que és una cooperativa d'iniciativa social que fa divulgació de la cultura audiovisual. Aleshores, nosaltres el que fèiem era fer una activitat puntual, una activitat que venia a l'escola, fèiem el taller, que podia ser de stop motion, de fotografia sense càmera, hi havia molta diversitat. Llavors, cada grup de primària feia un taller. Què passa? Que un dia a cicle inicial en vam fer un de stop motion, vam crear un petit conte i ens va agradar molt. I llavors vam veure que hi havia un potencial més enllà d'una activitat que fèiem puntualment. I bé, vam començar a fer aquesta activitat curs rere curs i ens vam engrescar amb el CRP d'aquí de Mataró, vam preparar una mostra i altres escoles es van animar i era una trobada i al final vam acabar apuntant-nos a l'Educac i vam participar també en els Jocs Florals i bé, s'ha convertit en una activitat que nosaltres fem cada curs amb els alumnes de primer i de segon de primària. Amb els de primer fem un tastet, és una cosa més senzilleta, i amb els de segon ja és un tema més consolidat perquè ja tenen una mica de rodatge. Llavors, que sapigueu que aquí a l'escola nosaltres cada classe té el nom d'un animal. Què passa? Que quan comencem el curs, normalment, la primera situació d'aprenentatge que es troben és una mica per fer pinya i tenir coneixença d'aquest animal. Llavors, inevitablement, el protagonista del conte moltes vegades és aquest animal. I així ho lliguem una miqueta perquè no sigui un bolet. A vegades fem les coses i sembla que les fem perquè toca fer un conte audiovisual. Doncs en aquest cas el que nosaltres procurem és vincular-ho als aprenentatges que estan treballant en aquest primer trimestre. Bé, per què els audiovisuals a l'aula? N'hem parlat ja, molts companys l'han parlat. Llavors, a mi el que m'agradaria destacar, i és una cosa que ja ha destacat la Davínia del CAC, seria el tema de la motivació i l'interès de l'alumnat. És a dir, ja sabem que desenvoluparem competències, que fomentem el tema de la creativitat, tot això, l'ús de les tecnologies digitals, jo crec que ja és un tema que hem parlat moltes vegades, però a mi em satisfà molt quan els alumnes arriben a l'aula i em pregunten si ha quedat bé allò que hem gravat o si cal fer alguna repetició, si ja ho hem ajuntat tot a l'ordinador, penseu que són nens petits i moltes vegades hi ha coses que se'ls escapen de les mans però que els generen molt d'interès i molta curiositat. Llavors, per mi, escurçant molt aquesta diapositiva, el més important és que els motiva i que els agrada. Per tant, jo us animo molt a provar de fer un conte a l'aula. Llavors, aquí ja seria el marc una miqueta més curricular. Òbviament, fer un conte audiovisual promou la competència digital com a competència transversal, però a mi m'agradaria destacar a nivell lingüístic, a nivell artístic i a nivell de treball cooperatiu. A lingüístic, clar, hem de redactar el conte, hem de practicar molt quan anem a gravar la veu, aspectes com la dicció, l'entonació, tots els temes de riquesa expressiva. A nivell artístic, són ells qui creen els personatges. Utilitzem diferents tècniques. En els darrers cursos, normalment, els dibuixen. A vegades els dibuixen de forma totalment autònoma, a vegades agafem les tauletes perquè volen buscar idees, busquem una fotografia real i ells fan el dibuix, depèn del curs, això ho decideixen ells mateixos. Clar, també utilitzem diferents tècniques d'animació, potser el títol en fem amb stop motion, potser utilitzem plastilina, depèn. Ja us dic, també els deixo molt que ells triïn.
tenen idees a vegades bastant esbojarrades, però procuro fer-los cas, perquè és quan realment queda un producte fet per nens. Bé, després, com que també mirem treballs fets per altres companys d'altres cursos o també en l'àmbit professional, com podria ser una mà de comptes, doncs diríem que fem aquesta apreciació de l'art i de la cultura digital. I per últim, és un treball totalment cooperatiu perquè ells assumeixen uns rols en el moment de la gravació, en el moment de la confecció dels personatges, de la tria dels escenaris i mai treballen de forma individual, rara vegada. Bé, una miqueta, perquè us imagineu com ens organitzem, la temporització acostumem a començar el primer trimestre i se'ns allarga fins al segon trimestre. Això ho treballem en mig grup, és a dir, cada grup classe elabora un conte, el que passa que conjuntament amb la tutora o som dues mestres a l'aula, depèn del que estiguem preparant, o si és un moment de gravació acostumem a separar el grup per una qüestió pràctica. A nivell de recursos humans, el que us he dit, dues mestres, la persona tutora i en aquest cas la persona que porti el tema d'audiovisuals en el nivell, que en aquest cas a inicial seria jo. I respecte als materials, jo us explico com ho fem fins ara. Amb l'arribada de la maleta, és molt probable que ens replantegem incorporar altres materials. Com veieu a la imatge, nosaltres estem utilitzant molt la gravadora portàtil. La veritat és que amb els petits és molt pràctic. Surt bona qualitat de so, igual que amb altres dispositius estem tenint més problemes. Amb la gravadora és meravellós, amb ells la poden portar, la poden compartir, així que té un funcionament senzill, pocs botons, ho entenen ràpid. I fins ara nosaltres treballàvem amb aquest suport, que veieu que hi ha a la tauleta en aquest cas, perquè ens resultava molt pràctic poder tombar i que els nens treballin i el company ho pugui veure des de la pantalla. No obstant, a la imatge de la dreta, aquesta és la proposta que avançava en Salvi, que han fet de com fer el conte audiovisual. Llavors, nosaltres també tenim pendent treballar, per exemple, el tema de la il·luminació, amb tot el que ens ha arribat. Llavors, aquí li hem vist aquest plus de millora. Com a seqüència d'activitats, ràpidament, busquem inspiració, inventem una història, prenem decisions, ens hi posem, gravem, fem el muntatge i finalment en fem difusió. Aquí he anat superràpid perquè ara mateix us ho explico en imatges. Bé, com sabeu, de les fases del que seria la producció audiovisual, comencem amb la preproducció, que seria formular la idea, el guió, en aquest cas el conte, el text del conte, i preparar el rodatge. Em refereixo a inspirar-nos, mirant, com us deia, contes audiovisuals professionals i contes audiovisuals d'alumnes de la nostra escola, del curs anterior, de l'altre, perquè ells vegin una miqueta quin serà el resultat final. No oblidem que són nens de 6, 7, 8 anys. A continuació creem el conte. Com ho fem? Doncs ho fem molt a través del llenguatge oral. Com deia Antoni, si és important a la secundària, si és important a un cicle superior, a un cicle mitjà, imagineu-vos a un cicle inicial. Per tant, ho fem en conversa i projectem, anem redactant i projectem en el monitor interactiu. La seqüència que fem per inventar la història acostuma a ser començar pels personatges, fer-ne una breu descripció, acordar la trama i finalment el desenllaç. Us ho dic perquè a vegades hi ha companys que em diuen però clar, com t'inventes una història amb 25 nens i nenes de 6 anys? Doncs mig grup, conversa, tranquil·lament. Aleshores, bé, aquí ja veieu que ja estan en acció, no? El primer pas seria elaborar els personatges. En aquest cas ja els hem decidit i ells van triar que volien buscar imatges a les tablets per fer millor el dibuix. Doncs, cap problema, els hi vaig deixar. Així també practiquem el tema de buscar imatges, lliures de drets, no? Aprofitem. A la imatge de la dreta estem seleccionant els escenaris. També en un repositori d'imatges fem la cerca del que ens interessa, els cerquem, descarreguem la imatge, la imprimim i la deixem preparada. Aquí a baix us escric, necessitem alguna cosa més? Si en un moment donat volem que s'obri una porta, doncs haurem d'anar a un repositori de sons per trobar aquest arxiu sonor. O a vegades ells em diuen, no sé, Sònia, és que volem que al final, quan s'acaba, com que acaba també, que tirem confeti. Doncs vinga, anem a buscar aquest material.
O si hi ha un animal que queda atrapat en una xarxa, doncs haurem de buscar alguna cosa que ens serveixi de xarxa. Aquí una miqueta és la imaginació dels nens, al final. Bé, producció, doncs mireu, tindríem tres parts diferenciades. Per una banda, el títol, després la veu i la imatge. Aquí veieu les tres escenes. El títol l'acostumem a fer amb stop motion, no sempre. A vegades hem utilitzat altres tècniques. Llavors, simplement, ja ho veieu, utilitzem unes lletres o a vegades les volen escriure ells, depèn. Jo els ensenyo diferents models i llavors els deixo la part de triar. I bé, la gravació de veu la fem en petit grup. Sí que és veritat que mentre uns quants estan fent una altra feina, en un espai tancat, per garantir que la gravació sigui bona, els ajudo a modular la veu, fem repeticions, després ens ho mirem a l'ordinador, amb l'Audacity, depèn. I finalment el que ens agrada més, perquè és molt visual i ho podem fer en petit grup, seria gravar les imatges. Posem l'escenari, que és una fotografia que hem triat anteriorment, i a sobre interactuen els personatges i els diferents elements que ells han triat. Nosaltres vam decidir gravar veu per una banda i imatge per una altra i després editar-ho a l'ordinador. Però tinc companys d'altres centres, per exemple, que decideixen fer-ho alhora. A mi, de moment, és la forma més còmoda. A més, quan ells graven la imatge, ja tenim la veu editada. Per tant, ells van escoltant el relat i poden interaccionar amb els elements en el fons. Bé, postproducció, de tot el que hem gravat, seleccionem, editem i muntem. Jo el que us voldria dir, són molt petits, són de primer i segon de primària, però d'alguna forma sempre els faig partíceps. De fet, això ho vaig començar a fer perquè va ser una mica espontani, perquè jo vaig obrir el programari quan ells estaven acabant d'endreçar, vaig començar a fer talls, i ells són capaços de veure on hi ha un silenci o són capaços de veure on han cridat massa, veient la ona. Llavors, aquí els vaig començar a fer partíceps d'aquesta manera. Òbviament, no espero que nens de cicle inicial m'ho editin. Per mi, el projecte perfecte seria que aquesta edició, tant de veu com d'imatge, la fessin l'alumnat de cicle superior del centre. Hi ha hagut anys que sí ho hem aconseguit, hi ha hagut anys que costa més. És una proposta que jo sempre llanço i que seria una forma que el mestre ja no té pràcticament protagonisme, simplement ajuda el seu alumnat. I bé, n'ha parlat molt una companya, no sé si era la Pili, d'un munt de recursos d'edició. Jo us he posat els que jo utilitzo, els programes d'edició i també els bancs d'imatges i sons que treballem amb els nens i nenes de l'escola. També us volia dir, ja que conec aquest recurs, no sé si crec que no s'ha citat, en el curs de la maleta audiovisual, que està en obert a Odissea, també hi ha una presentació, un Genially, en el que surten molts programes i estan ja linkats, vull dir, ho veig com un recurs molt pràctic que us pot servir en un projecte d'aquesta mena. I no tinc temps i tampoc tenia pensat fer-ho, però si teniu curiositat per veure com pot quedar un conte, com el fem aquí a l'escola, us he linkat un conte que va ser guanyador en l'Educac, que a mi m'agrada especialment perquè mai se m'hagués acordat, no hagués pensat mai en aquests personatges, no hagués pensat mai en aquesta història i la veritat que trobo que és una idea molt original i que va quedar bastant xula. A més, vam tenir el plus que l'Educac ho va valorar, tota aquesta feinada, els nens ho van gaudir molt i qui vulgui, qui tingui curiositat, us convido a veure-ho. També hi ha un videoresum que vam elaborar amb els nens que explica molt sintètic en un minut com ho treballem. I he intentat anar super de pressa. Aquesta última foto no és ara no em surt per xulejar o per presumir que hem guanyat algun premi. És només perquè en el tancament m'agradaria recalcar aquesta idea de com els nens gaudeixen i com els nens gaudeixen ensenyant allò que han fet. I si a més és reconegut, com ens ha passat a nosaltres en alguna ocasió, no sempre ens presentem, però les vegades que ens hem presentat i hem tingut èxit, poder anar a un acte oficial amb els nens i que se sentin orgullosos d'aquesta feina que han fet, crec que és un tancament molt bonic, i més amb nens d'aquesta edat.
No sé si m'he passat de ràpid, si No, ja... ho has fet perfecte, perfecte. A més, jo crec que s'ha entès molt bé la idea i com que tenim la presentació, la compartirem en el Nodes, podran veure tots aquests exemples. Jo crec que ho important, i que jo crec que ho has aconseguit a la perfecció, és que veure que els nanos de cicle inicial també poden fer molta feina. M'agrada molt aquesta idea de... Jo no pretenc que editin amb l'Audacity, però sí que entenguin, només veient la imatge de la modulació, si criden, si no criden, quan hi ha un silenci. Per tant, tota aquesta feina que és un previ a l'edició, jo crec que és interessant i que els nanos són petits però poden fer moltíssimes coses. Hi haurà coses que segurament has fet tu o hem de fer els mestres, però les altres les poden fer ells. I tot el procés creatiu del conte és una feina que poden fer perfectíssimament. Vull dir que perfecte, Sònia, ho has fet superbé, t'has explicat superbé. Gràcies. Moltíssimes gràcies. I fins aquí, Salvi. A veure on estàs. Aquí, espera't. Només ens queda dir-vos que moltíssimes gràcies. Salvi, on ets? Que et perdo. Aquí. Soc aquí. Moltíssimes gràcies a tots. Ens hem allargat una miqueta, però totes les experiències crec que es mereixien el temps suficient com per poder ser explicades amb calma. I si les voleu reprendre, sabeu que les tindreu demà, a partir de demà, en el Nodes. I res, esperem que haguem aconseguit l'objectiu que volíem, era que la maleta audiovisual és una finestra amb moltes, moltes, moltes històries que hi ha per explicar encara i que els nanos tenen la veu per poder-les explicar. Doncs fem una cosa, posem-los tots els recursos a l'abast perquè cadascú a la seva manera, potser també amb el seu idioma, el seu ritme, el seu nivell, pugui contribuir i fer d'aquest món una mica més, potser una mica millor o potser una mica més agradable. Sí o no, Salvi? Sí, i per afegir només una coseta, parlava d'aquest banc de recursos, que podrem afegir-lo, si vols, a la presentació, i també dir-vos que també trobareu un banc amb activitats de diferent tipologia feta per mestres i diferents graus de dificultat, que igual també poden ser inspiradores perquè poseu en marxa l'ús d'aquests dispositius. I res, només donar-vos les gràcies. I moltíssimes gràcies. Ens veiem a l'última sessió de la xarxa, que serà al maig. No me'n recordo ara exactament el dia, però al maig. D'acord? Doncs vinga, moltíssimes gràcies a tots i molt bon vespre.